Dimarts 2 d'agost de 2022. Dimarts de la setmana vuitena de l'any C. Temps ordinari. Litúrgia de les hores, setmana 2. Memòria lliure. Sant Eusebi de Vercelli, bisbe. Nasqué a Sardenya a primeries del segle IV, fou clergue de Roma, i l'any 345 el primer bisbe de Vercelli propaga la religió amb les seves predicacions i instituí la vida monàstica en la diòcesi. Hagué de sofrir molt per la fe i l'emperador Constanci l'exilià. Retornat a la pàtria, treballà intrepidament per la restauració de la fe contra els arrians. Morí a Vercelli l'any 371. Laudes. Invitatori. Obrim els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Avui us proposo fer el Salm 99. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Aclameu el Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor abans cants de festa. Entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Veniu, adoreu Déu, el Senyor de l'univers. Reconeixeu que el Senyor Déu, que és el nostre Creador i que som seus. Som els seus pobles i el ramat que ell pastura. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Entreu als seus portals, enaltiu-lo, canteu lloances als seus astris, enaltiu i beneieu el seu nom. Veniu i adoreu Déu, el Senyor de l'univers, que n'és de bo el Senyor. Perdura eternament, el seu amor és fidel per segles i dels segles. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Himne. O Creador etern de la llum, tot llum i dia vos mateix, que de cap dit no aneu seguit, llum per natura perenal, i empaladint la nit cedeix a la vinguda del nou jorn. Batern la llum de tants estels, brilla l'estrella del matí, i ens aixequem contents del llit i tot cantant us agraïm que el sol duent de nou el jorn hagi vençut la cega nit. Ara us preguem de la carn, el gust no ens entri amb blancs plaers, ni mostrament cedeix als folls enganys del món, o Sant Senyor, que de dir aduts no ens baralegen, ni el ventre inciti a tas golut, la fam no privi el bon treball, ni regni el luxe indecorós. Ans, amb cor ferm sòbriament, romanem castos en el cos, amb aquest esperit fidel, duguem tots aquests dies per al Crist. Deu-nos-ho, Pare pietós, i vos, el Fill al Pare igual, que amb l'Esperit Sant defensor regneu per segles sense fi. Amén. Salmoira. Envieu-me, Senyor, la llum i la veritat. Feu-me justícia, defenseu la causa contra la gent que no estima. Allibereu-me, Déu meu, d'aquests homes perversos i traïdors. Déu meu, la muralla que em va salvar sou vos. Per què m'abandoneu? Per què he d'anar de dol per tot arreu, seguint de prop per l'enemic? Envieu-me la llum i la veritat, que elles em guiïn, que em duguin a la muntanya sagrada, al lloc on residiu, i m'acostaré a l'altar de Déu, a Déu, que és la meva alegria. Us celebraré i us lloaré amb la cítara, Senyor Déu meu.
Per què aquesta tristor, ànima meva? Per què aquest turbament? Espera en Déu, jo el tornaré a lloar, Salvador meu i Déu meu. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Envieu-me, Senyor, la llum i la veritat. Veniu a salvar-nos, Senyor, tots els dies de la nostra vida. Jo pensava, a la meitat de la vida m'he d'anar. Em veig a les portes del país dels morts, privat dels anys que em quedaven. Pensava, no veuré més el Senyor en aquesta vida. No contemplaré ningú més dels habitants del món. S'emporten lluny de mi la meva cabana, com una tenda de pastors. Ell enrotlla com un teixidor la meva vida i en talla l'ordit. Del matí a la nit em turmenten, crido fins l'endemà. Trossegen els meus ossos com un lleó. De matí a la nit em turmenten, xerrotejant com l'oreneta, parrupant com els coloms. Es consumeixen els meus ulls mirant al cel. Heu deturat la meva vida, de caure a la fosa de la mort, perquè llenceu rere vostre tots els meus pecats. La mort no us donaria gràcies, no us duaria a la terra dels morts. Els qui s'hi enfossen no esperen la vostra fidelitat. Els vius són els qui us donen gràcies, com jo ho faig avui. Els pares fan conèixer als seus fills la vostra fidelitat. Senyor, veniu a salvar-nos i farem ressonar les arpes tots els dies de la nostra vida al temple del Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu a salvar-nos, Senyor, tots els dies de la nostra vida. Sóc digne de lluança, Déu meu, a Sió. Sóc digne de lluança, Déu meu, a Sió. Sou digne que us complin les propetences, vos que escolteu les pregàries. A vos presenten els homes les seves culpes. Quan les nostres faltes ens aclaparen, vos ens les perdoneu. Feliços els que vos escolliu per entrar a viure als vostres atris. Ens saciarem dels béns de casa vostra, dels dons sagrats del vostre temple. Déu Salvador nostre, vos ens responeu, amb prodigi de bondat, sou l'esperança de tots els continents i de les illes llunyanes. Amb la vostra força planteu les muntanyes, cenyit com un valent, vos apaivagueu el bramul de la mar, el bramul de les onades i els albalots dels pobles. Els habitants de la terra s'esglaien en veure els vostres prodigis. Les portes de l'aurora i del crepuscle s'omplen de goig. Vetlleu per la terra i la regueu, l'enriquiu amb mans plenes, el rierol de Déu desborda d'aigua, preparant els sembrats. Fecundeu la terra, amarant els seus sols, aplatant els terramossos, ablanint-la amb els xàfecs i beneiu el qui hi germina. Coroneu l'anyada amb l'abundor que cau del cel, la fertilitat regalima de la vostra carrossa. Aclama joiós l'herbei, de l'estepa s'engalanen els turons. Les parades es vesteixen de ramats, les valls cobertes de blat aclamen joioses i canten. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara
ara i sempre pels segles dels segles. Amén. Sou dignes de lloança, Déu meu, a Sió. Lectura breu. A vosaltres, germans, que viviu en la foscor, el dia del Senyor no us podrà sorprendre com un lladre, ja que tots sou fills de la llum i del dia, no som pas de la nit ni de la foscor. Responsori breu. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Encara no és de dia, ja vinc a implorar-vos. Confio en la vostra paraula. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Càntic de Zacaries. Salveu-nos, Senyor, de les mans dels qui ens volen mal. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor, que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jura el nostre pare, Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santetat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et tirant profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins, faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de l'amor, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era en un principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Salveu-nos, Senyor, de les mans de qui ens volen mal. Pregàries. Beneïm al nostre Salvador, que amb la seva resurrecció va dissipar les tenebres del món, i diguem-li amb humitat: mantenim-nos, Senyor, en el bon camí. Jesús, Senyor nostre, amb aquesta pregària matutina celebrem la vostra resurrecció, que l'esperança de veure-us gloriós ens brilli viva tota la vida. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Accepteu, Senyor, els nostres desigs i els nostres propòsits com a primícies d'aquesta jornada que comença. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Feu que avui progressem en el vostre amor, perquè tot redundi en bé nostre de tots els germans. Manteniu-nos, Senyor, sempre en el bon camí. Que resplendeixi, Senyor, la vostra llum davant els homes, perquè en veure el bé que obrem glorifiqui el Pare. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Uns moments perquè pugueu afegir les vostres peticions personals. Tot complint la precepte del Senyor, diguem ara tots junts: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a vosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donem-nos, Senyor, el dia d'avui. I no permeteu que caiguem en les culpes, com també nosaltres ens en tirem de qualsevol mal. Amén. Oració. Feu, Senyor, i Déu nostre, que imitem la fermesa del bisbe Sant Eusebi, el qual defensa la divinitat del vostre Fill, i que, guardant la fe que ell va ensenyar,
meresquem de participar de la mateixa vida de Jesucrist. Ell, que vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna.